Un 2 de setembre de 2015 aixecava la persiana La Temerària. El nom li escau perquè aquesta llibreria sempre ha volgut seduir els lectors amb títols que s'escapen del circuit més comercial i ha apostat pel producte acurat i el segell propi. Per celebrar el 7è aniversari, aquesta llibreria, ubicada al carrer Goleta, ha ofert a tots els clients un 5% de descompte en la compra d'un llibre. El propietari Àlvar Mas Llorenç sempre ha confiat en el projecte i ha estat convençut que Terrassa era el lloc idoni per obrir una llibreria que, en certa manera, fuig dels grans noms i els títols més comercials del sector, apostant per una literatura més alternativa. Sí que és cert que nosaltres allò que potenciem i allò que realment ens agrada és un tipus de literatura, un tipus de cultura, diguéssim, que potser no és el més habitual o el més corrent o el més fàcil, diguem-ho clarament, no? Però això no vol dir que ho bandegem, ni molt menys, vol dir que no ho potenciem i, per tant, qui entra a La Temerària a priori es pot endur la sensació de que realment no trobarà allò més comercial, entre cometes. Però, insisteixo, tenir-ho ho tenim, perquè ens és bàsic. La Temerària ha estat molt activa des dels seus inicis, participant en clubs de lectura mensuals, organitzant presentacions d'autors locals i fent tallers de tot tipus. Un altre dels seus trets característics és l'assessorament personal, un factor molt positiu per a alguns dels lectors més habituals. I jo sempre dic que sobrevivim empentes i rodolons, però bàsicament és gràcies a aquesta fidelització i a que hi ha hagut una part de la gent que ha entès que aquest tipus de comerç necessita d'aquesta fidelització, perquè des del carrer és difícil veure com cada vegada que no hi ha aquesta fidelitat, diguéssim, en el fons és una petita punyalada, per dir-ho així, en el comerç de proximitat. Aquesta seu cultural del centre de Terrassa ha passat moments crítics en els que es va plantejar l'opció de plegar. Ara, però, La Temerària té ganes d'afrontar nous reptes i seguir oferint un servei literari únic a la ciutat.